València que estiguera més pensada per a les persones, que hi hagueren menys cotxes i més bicicletes, que hi haguera menys soroll i més tranquil·litat, que hi haguera més verd i menys gris. A mi em pareix que la metàfora de València és el riu ple de gent correguent, el riu ple de gent sentada en la gespa, el riu ple de gent passejant, rient, parlant, passant l'estona, i crec que aquesta és la València que hem de defendre perquè és la València de les persones i no la València dels números. Giuseppe l'hauria de votar tot el món perquè Giuseppe és un tio collonut que servirà per obrir aquesta ciutat, és una ciutat absolutament hermètica després de 20 anys de Rita Barberà. És un estat presumpte. I a mi m'agrada molt aquella camiseta que portava amb el làtigo perquè és una manera de representar que amb Giuseppe tenim la seguretat de que hi haurà algú que estarà controlant el poder encara que ell mateix estigui en el poder, perquè Giuseppe és un tio que és més del carrer que de les institucions.